Nova Decebre, el derbi de la primera catalana femenina de bàsquet disputat diumenge a l'àrea olímpica entre el Club Natació Terrassa i la Geta d'On Tomet. El triomf va correspondre al quadre dirigit per Vicente Gómez, que es va imposar per 56 a 49. En un duel que va aixecar molta expectació a la graderia, les visitants van sortir molt més endollades, amb Sílvia Diao dominant sota els taulells davant d'un rival erràtic en atac. El conjunt de Pepe i Hont va arribar a agafar un avantatge de 13 punts, 8 a 21, a l'inici del segon quart, però a partir de llavors les locals van reaccionar. Un parcial de 10 a 0 va reduir les diferències i l'equilibri ja va ser la tònica fins al final. Cap dels dos equips va superar 5 punts d'avantatge, però en els últims minuts el Terrassa va tenir les idees més clares per emportar-se el triomf amb una estel·lar Anna Vidal, màxima anotadora del partit amb 15 punts. Amb un partit menys, ocupa el sisè lloc a la taula, la Geta és tercera. A la primera catalana masculina, cinquena victòria del bàsquet Sant Pere, que segueix intractable al Casal. La seva darrera víctima va ser el Sant Fruitós, que va perdre per 79 a 67. Els de Xavi Camacho van haver de treballar de valent per derrocar un rival que ocupa la part baixa de la taula i que es va mantenir en el partit gràcies al seu encert en el tir exterior. Els vegencs van transformar 11 triples, però el joc més dinàmic en atac del Sant Pere va acabar sent determinant. Fins a 5 jugadors locals van fer doble dígit. Després del 35 a 31 del descans, un parcial de 24 a 16 en el tercer període va servir als egarencs per obrir una escletxa en el marcador que va saber mantenir fins al final. El Sant Pere és setè a la classificació. Thank you.